libertad, a la vida, tiene emoció, diversión. Benvingudes i benvinguts a un nou programa del Bloc del Consell. Aquest és el quart capítol i el presentem amb una activitat de fons. Més de 700 nens i nenes de quart i cinquè de primària han participat en el TAS Atlètic CEP, una activitat per la promoció de l'atletisme de la mà de Mundo Deportivo. Durant el dia d'avui, tots aquests nens i nenes han practicat fins i tot 5 modalitats atlètiques, com pot ser relleus, llançament de pes o velocitat. I ara mateix estan en una xerrada dirigida per l'atleta Carles Castillejo. Activitats com la d'avui fan una promoció de l'atletisme tan bèstia que provoca l'augment de la participació en curses populars o a carreres populars, com pot ser la Jamboree d'aquí, de Barcelona, que aquest any celebra la seva 95a edició. Ara sí, comencem amb les notícies del Bloc del Consell. L'Espai Superacció ja és una realitat. Obrim la secció de notícies de l'informatiu amb la creació d'aquest nou espai destinat a una de les entitats membres del grup del Consell, Superacció. Superacció és una iniciativa sense ànim de lucre que treballa per la inclusió de persones amb risc d'exclusió social a través del Trialdó. Aquest nou centre serà el seu nou espai de trobada que està ubicat aquí, al districte de Sant Martí, i que ells mateixos han ajudat a construir. Una de les grans novetats del Consell de cara al Nadal és la inauguració de l'Espai Superacció, un espai que servirà per consolidar el projecte solidari que l'associació desenvolupa cada any perquè joves en risc d'exclusió social tinguin accés a l'esport com a eina d'inserció. Fins ara, aquest projecte celebrava activitats esportives i didàctiques al complex de la Mar Vella i en diferents punts de Barcelona, però a partir de desembre i gener comptarà amb un espai central de trobada obert de dilluns a divendres de 9 a 5 de la tarda. Estarà ubicat al districte de Sant Martí i comptarà amb el suport de la Diputació de Barcelona i diferents entitats. L'objectiu és donar continuïtat als participants del projecte a través d'un ampli ventall d'activitats de qualitat, àpats diaris i una atenció psicològica professional. Actualment, els joves de Superacció treballen braç a braç per acabar de condicionar el seu propi espai, un nucli d'esperança i amistat a Barcelona. Quina diríeu que és la disciplina que més ha crescut dins del CEP? La resposta correcta és voleibol. Centenars de nens i nenes de la ciutat de Barcelona practiquen voleibol aquí, al CEP. La participació és un èxit i al CEP estem orgullosos. Milers de nens i nenes han començat la temporada esportiva del CEP, però hi ha una disciplina que aplega més esportistes escolars. Parlem del vòlei, un esport que ha crescut per partida doble. D'una banda, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona ha duplicat el nombre d'inscrits des del 2010 i segueix augmentant de forma constant. En aquesta primera fase de Lliga, per exemple, juguen a Barcelona un total de 236 equips de vòlei i una bona part d'aquests equips pertany a la franja d'edat amb més dificultat de creixement, la secundària. Però les bones notícies no acaben aquí. La participació femenina també ha estat un èxit. Aquest any, de fet, el vòlei del CEP compta amb més jugadores que jugadors. En el món de l'esport, la participació entre noies i nois és igual? Les nenes fan gimnàstica i els nens futbol? Des de ja fa temps, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, conscient de la desigualtat de gènere existent avui dia en l'esport escolar, intenta apostar perquè tota la participació femenina creixi. El CEP aposta per incrementar la participació de petites i de grans, augmentar el nombre de llicències de tècniques esportives i també de tutores de joc.
La desigualtat de gènere és avui dia una realitat. El Consell, conscient d'això, lluita perquè així no ho sigui. Tot i l'augment progressiu de la participació femenina al llarg dels anys en l'esport escolar a la ciutat de Barcelona, continuen predominant les llicències masculines. Segons la memòria oficial del CEP de la temporada passada 2017-2018, de les més de 44.000 llicències, un 56% pertanyen a nois, mentre que el 44% restant a noies. La diferència entre la participació femenina i masculina és encara més notable si mirem en detall la disciplina esportiva que es practica. Conscient de la realitat, el CEP s'ha proposat treballar un seguit de mesures per incrementar la participació femenina. Doncs des del Consell sí que és veritat que cada any estem més sorpresos i, per què no dir-ho, més contents amb els resultats, no? Perquè sí que és veritat que encara doncs, tenim molta feina a fer, però sí que cada vegada doncs, veiem més que arribem a la paritat, no? En nombre de gènere, de participació. Una de les accions principals que es fan des del CEP és que la competició de gairebé totes les modalitats esportives és mixta. A més, de la memòria del CEP també s'extreu una dada molt significativa. La participació tant femenina com masculina descendeix progressivament a secundària, arribant al mínim al batxillerat. La majoria de participants del CEP es troben cursant quart i cinquè de primària, amb més de 8.700 llicències entre ambdós cursos, mentre que la dada més baixa es registra a segon de batxillerat, amb 920 llicències. El CEP també treballa per incloure entre les seves activitats la participació tant femenina com masculina d'aquesta franja d'edat. Doncs des del Consell, fa ja gairebé 4 o 5 anys, es detecta el que nosaltres anomenem l'abandonament de l'esport en aquelles edats de tots aquells participants i aquelles participants que cursen doncs, educació secundària o fins i tot batxillerat. No? Ja és perquè els seus estudis són més exigents o perquè tenen un altre tipus de motivació. I des del Departament de Promoció Esportiva del CEP es creen activitats que són més puntuals, que tenen un caire més obert i que no requereixen d'aquell entrenament, per exemple, setmanal, no? De dos dies d'entrenament i el cap de setmana partit, sinó que tenen un format doncs, més obert que permeten que aquests nens i aquestes nenes puguin venir a participar sense que tinguin tot aquell compromís. Tornem a parlar de vòlei, però ara ens centrem en una figura clau que vetlla pel bon funcionament del partit, el tutor o tutora de joc. En la seva figura recau la responsabilitat del compliment de la normativa i també de la defensa del semàfor de valors. Però tota aquesta responsabilitat es pot compaginar amb un embaràs? La Laura Esparrer, tutora de joc de vòlei del CEP, ens ho explica de primera mà. És diferent, no? Perquè és una forma d'apropar-te a un esport que t'encanta d'una manera diferent. I si a més t'agraden els nens, però potser no vols ser entrenador o entrenadora pel compromís que suposa portar un equip dos dies a la setmana entrenaments després dels partits, pues el Consell et dona aquesta part de flexibilitat de aquest cap de setmana puc pitar, aquest no, i bueno, és un sobresou pel treball que tu tinguis i ja està bé. Jo em trobo molt bé i m'he trobat molt bé des del primer moment i puc fer vida normal i faig esport i vaig a treballar i puc xiular, vull dir, és el mateix. L'únic que si xiulo molts partits seguits, doncs les cames al final del dia estic molt més cansada perquè la circulació de les cames durant l'embaràs doncs, va una mica pitjor que quan no estàs embarassada, però no és cap hàndicap. No, pots pitar igualment. Si et trobes bé, no és cap hàndicap estar embarassada. Jo crec que la dificultat és, ara al principi, perquè vull fer lactància materna, com conciliar el tema de pues, xiular, per exemple, tot un matí de dissabte, si li has de donar el pit al bebè, no? Llavors, això és el que hem estat parlant amb la meva parella, a veure com ho fèiem, perquè ell també és tutor de joc, però de futbol 5. I llavors el que hem dit és, bueno, alternar-nos, no? Jo, per exemple, jo xiula un divendres a la tarda i ell el dissabte al matí, així pues, el bebè es pot quedar amb un o amb l'altre. I pel tema de la lactància, el que hem pensat és, bueno, com la gent que comença a treballar, no? Si vols continuar a fer lactància exclusiva, materna, no mixta, pues, el que fa la gent és que s'extrau llet en un altre moment
I llavors la teva parella o una altra persona li dona un biberó al bebè de llet materna. Llavors, pues, no és cap inconvenient. Pues, jo crec que és molt important que hi hagi tutores de joc noies, perquè a voleibol ja n'hi ha bastantes, però en altres esports gairebé no n'hi ha. Llavors, quan jo era jugadora de volei, que era petita, hi havia tutores de joc noies, no? Llavors, quan jo vaig tenir els 16 anys, per mi, jo ja contemplava com una possibilitat com la feina de tutora de joc, perquè jo havia tingut referents en el meu esport de tutores de joc noies, però crec que en altres esports hi ha poques noies. Llavors, segurament, les nenes que juguin a aquell esport no es plantejaran ser tutores de joc quan siguin grans, perquè no han tingut cap referent. Llavors, crec que és molt important que les noies es plantegin ser tutores de joc i que ho facin, perquè és una cosa que porta molt bones coses a l'esport. Ara parlem molt de l'esport femení i hi ha molta feina darrere d'una mica ensalçar l'esport femení, però l'esport femení també són les tutores de joc femenines, no només les jugadores o les entrenadores. Llavors aquest seria el meu consell. La nostra terra, la nostra llar, són tants i tants anys que portem al teu costat. Ben a prop, ben a prop, moltes gràcies de tot cor per deixar-nos ser com som. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Casa nostra no és només una instal·lació per a la pràctica esportiva. Normalment a les nostres pistes es disputen partits de diferents disciplines esportives. Però aquesta vegada, aquesta setmana, el partit jugat ha estat una mica més important. Prop de 1.700 nens i nenes de diferents centres escolars de la ciutat de Barcelona s'han reunit aquí, a la Marbella, amb un únic propòsit. Construir propostes amb un únic objectiu. Barcelona, ciutat de pau. Avui posem en marxa la 24a edició de l'Audiència Pública a Barcelona, una activitat adreçada als joves de la ciutat amb edats compreses entre els 12 i els 17 anys de les escoles i els instituts de Barcelona. Cada any dediquem l'Audiència Pública a una temàtica específica. Aquest any la dediquem sota el lema Barcelona, ciutat de pau, perquè la nostra ciutat, el 2017, va patir un atemptat terrorista que va sacsejar les consciències de tothom. Hem batut un rècord d'assistència i participació. Més de 1.700 nois i noies participaran a l'audiència d'enguany. I des de l'Ajuntament de Barcelona valorem molt positivament aquesta xifra, perquè representa que la participació dels infants, dels joves a Barcelona és una necessitat i que això arriba a les escoles i els instituts de Barcelona. Aquest any, l'Audiència Pública, com que hi ha tants nois i noies que hi participen, està territorialitzada en els 10 districtes de Barcelona. Això vol dir que els infants i els joves compartiran un treball, primer als seus centres, però després també amb la resta de persones, nois i noies, de l'Audiència Pública del seu districte. Per acabar, en el mes de maig, després d'un procés llarg de mesos de reflexió, de debat i sobretot de generació de propostes, presentant les seves conclusions a l'alcaldessa de la ciutat i a la resta de regidores i regidors de Barcelona. Vols ser tècnic o tècnica esportiva? Tens la motivació però et falten els coneixements? No et preocupis més, forma't amb el CEP i converteix-te en professional de l'esport. I el consell de la setmana és: t'agradaria ser tècnic o tècnica esportiva? Entraran equips de nens i nenes i encara no has pensat en formar-te? Des del CEP et recomanem que per poder compartir els teus coneixements esportius, adquirir-ne de nous, transmetre els valors de l'esport i els hàbits saludables, et formis quan abans millor.
Sabies que per poder treballar a Catalunya has d'estar inscrit al RUPEC? I què és el RUPEC? El Registre Oficial de Professionals de l'Esport de Catalunya. Si encara no estàs inscrit, recorda que al CEP us oferim el curs de tècnic esportiu per poder registrar-vos i fer de la vostra passió la vostra professió. Podeu consultar-ho a l'espai de formació de la nostra pàgina web www.cep.cat. Si vols formar-te, aquesta és la millor manera. Forma't amb el CEP. Aquest cap de setmana juguen els més petits de la casa. La primera trobada de menuts i menudes es disputa aquí, a la Marbella, aquest dissabte. Però si a tu el que més t'agrada és córrer, et proposem dues opcions. El mateix dia, el pròxim diumenge 18 de novembre, pots triar entre el primer cross de la temporada aquí, el cross de Sant Martí, o la primera cursa d'orientació a Mercabarna. No et perdis cap detall i pren nota. Fins aquí el programa d'aquesta setmana. Si encara no ho has fet, recorda descarregar l'app del Consell. Amb aquesta app podràs fer un seguiment dels teus equips preferits, el seguiment dels partits, accedir a recursos multimèdia i moltes altres coses més. L'app és gratuïta i te la pots descarregar i fer-te-la teva. Esperem tornar-te a veure aquí el pròxim divendres a partir de la 1 en el nostre canal de YouTube. Esperem que passeu una molt bona setmana i fins aviat!